què Barcelona ha de ser capital d'un nou país? Perquè som la capital de Catalunya i volem tenir les mateixes oportunitats que Madrid, Londres, Berlín o París. Perquè tindrem més recursos i un transport públic de qualitat. Perquè serem una ciutat més atractiva per les empreses i crearem més llocs de treball. Perquè el català sigui la llengua de trobada de tots els barcelonins, hagin nascut aquí o a qualsevol lloc del món. Perquè vull viatjar arreu del món sortint de l'aeroport del Prat i no haver de passar per Madrid. Perquè m'estimo Barcelona i tinc molta confiança en Barcelona. Barcelona és el pont entre Catalunya i el món. És el lloc on aterren empreses, iniciatives, empenta, cultura, persones que venen a Barcelona i aquí es fan catalans. I és el lloc des d'on Catalunya surt al món i explica el millor que té. El món és millor amb l'aportació catalana i la fa a través de Barcelona moltes vegades. Imagineu-vos què podríem fer si Barcelona fos capital d'estat. Seríem un lloc amb moltes més oportunitats per als seus ciutadans. Per això hem de votar en Junqueras. Perquè votar en Junqueras vol dir que tots els vots d'Esquerra Republicana seran diputats i tots els diputats d'Esquerra Republicana treballaran perquè Catalunya sigui un estat, un nou estat a Europa, un nou país millor per a tothom.